Retrobem ara l'espai del nostre convidat. Avui parlem d'una persona destacada en el món de la comunicació. El nostre convidat és Miquel Calçada. Bona tarda. Bona tarda, Rafael, i bona tarda a tots els oients de Ràdio Arrels. Bé, Miquel Calçada, et coneixem també amb el nom de Miki Moto. Ets llicenciat en periodisme i, de fet, la ràdio t'ha vingut de molt jove. Has estat el primer animador de Catalunya Ràdio. Efectivament, vaig tenir aquest privilegi just quan acabava de tenir la majoria d'edat. Vaig ser la primera veu de Catalunya Ràdio. Bé, avui parlarem de la teua trajectòria, justament la teua trajectòria que va ser premiada a inicis de mes als Premis Joan Coromines. La ràdio, per tu, com hi vas caure? A veure, jo vaig caure a la ràdio, doncs suposo que com molta gent de la meva generació. Clar, ara cauen a l'internet i cauen sí, a les xarxes socials. Però a la ràdio vaig caure quan als estius la meva àvia m'estava fent l'esmorzar, la xocolata desfeta, i tenia la ràdio, com totes les àvies del món, tenia la ràdio encesa tot el dia, que li feia companyia, i res, allà vaig començar a escoltar-la, i a partir d'aquí també un dia vaig veure que hi havia un altre botó que deia Shortwave, ona curta, i em va fer molta gràcia sentir que, en fi, emissores de l'estranger, i a partir d'aquí m'hi vaig començar a aficionar. D'acord, el nom de Miki Moto et ve d'aquesta època de ràdio? No, el nom de Miki Moto ve de just als principis de Catalunya Ràdio, quan vaig adquirir la primera motocicleta, i va haver-hi algú a Catalunya Ràdio que, al veure'm tan content amb la moto, va fer aquesta liaison entre Miquel i moto, Miki Moto. D'acord. Anys després vaig saber que el senyor Miki Moto és un senyor que ja es va morir, però que va ser l'inventor de la perla cultivada. Déu-n'hi-do. Un japonès, sí. Encara et diuen Miki Moto? Sí, em diuen Miquel, moto, em diuen de tot, sí. Sí, sí. Quan feies els teus programes de ràdio, en podem destacar un que segurament doncs, ha inspirat també Ràdio Arrels, on era un programa musical, d'èxits musicals, i aquí sembla que Ràdio Arrels el gravaven en casset i el tornàvem a passar a la nostra antena. Això no sé si t'ho van comentar. Sí, crec que sí. Que fèiem, era el programa que fèiem els migdies fa molts anys, i sí, el dia que fèiem la llista, em sembla que, no sé si Ràdio Arrels connectava directament o efectivament el gravàvem caset i el passaven. Sí que és cert, sí. Et coneixem també per la televisió. Has fet molts programes, alguns com Persones Humanes, queden en moltes memòries, sobretot a Catalunya Sud. Aquesta manera de fer televisió, aquest to, penses que ha portat doncs, corda i que encara es pot retrobar alguns rastres del treball que vau fer fa uns anys? Home, a veure, jo particularment, hi ha algunes coses que, evidentment, que em penedeixo d'haver-les fet a la televisió, com suposo que hi ha gent que diu que no es penedeix de res del que ha fet, etc. Jo sí que hi ha algunes coses, t'ho dic perquè algunes vegades que es miren alguns programes antics, doncs em fa certa vergonya. Dit això, quan nosaltres vam començar fent el Persones Humanes, és cert que era un altre tipus de televisió en la qual, si hi havien aplaudiments, eren aplaudiments pregravats. La gent normalment estava molt seriosa al plató, pràcticament no interactuava amb el públic, i també no hi havia massa consciència del que significava fer un programa d'entreteniment. Jo vaig tenir la sort doncs, d'aportar una mica tot això que es feia en altres llocs del món, que tenien doncs, una trajectòria televisiva més consolidada,
de portar-ho a Catalunya i de portar-ho a la península en general. I què és el que fèiem? Home, doncs d'entrada em sembla que és el primer programa que la gent s'aixecava i cridava i aplaudia i els somriures o els riures no eren pregravats, sinó que eren en directes, perquè volíem, vam fer instal·lar uns micros just a sobre del públic. El programa era en directe al principi, en fi, em sembla que vam aportar tot un seguit d'innovacions per la televisió de l'època. A la tele d'avui en dia, la televisió catalana, els telespectadors d'aquí a Catalunya Nord potser de vegades es troben una mica perduts per l'ús del castellà que s'hi retroba o alguns referents estatals de l'estat espanyol. Això és quelcom que tu has intentat evitar en els teus programes i fer una televisió catalana i normalitzada, no? Mira, m'agrada molt que facis aquesta reflexió perquè, efectivament, això és cert. Hi ha com una percepció de... primer, hi ha un oblit del que són les comarques que abans formaven part de Catalunya i que ara doncs, formen part d'un altre estat, no? En tot cas, en fi, no, des de la televisió sí, es posa el mapa de la meteorologia i el que tu vulguis, però no hi ha aquesta consciència. I a mi em sembla que és molt important perquè, efectivament, hi ha gent que no entén el castellà, no? Jo vaig tenir sempre no diré la precaució, però sí la sensibilitat de parlar a l'espectador sempre en català, almenys les preguntes que jo feia, encara que l'interlocutor fos espanyol o parlés espanyol, les preguntes, com a mínim, s'entenien les preguntes i intentàvem també de fer una espècie de traducció per a algú que no acabés d'entendre bé l'espanyol, no? Dit això, jo també m'he trobat, que no miro altres programes de televisions privades espanyoles, i encara que no te'ls miris, doncs, en fi, n'has de tenir un coneixement perquè, com tu molt bé has dit, molts o alguns programes de la televisió de Catalunya es nodreixen d'aquest imaginari i d'aquests famosos i d'aquestes celebrities, com en diuen, de la televisió espanyola. Jo, francament, no... en fi, ho he denunciat sempre i no m'ha semblat que era el camí correcte, i amb el tema de les persones humanes intentàvem, en la mesura del possible, crear els nostres propis referents. És evident que hi haurà gent que hi haurà gent molt famosa, hi haurà temes que en el context doncs, és evident que la televisió de Catalunya els ha d'explicar, no? Però, en fi, des dels informatius fins a programes d'entreteniment hi ha moltes, moltíssimes coses que francament no s'entenen des d'una visió estrictament catalana. S'entenen com una televisió perifèrica, no? Aleshores, sí. Hem de recordar que tu també ets cofundador del grup Flash, que inclou Flash FM, Flashback, també la televisió. Sí. Aquí hi ha una política lingüística darrere d'aquestes ràdios i televisions. Bé, la política lingüística que més... home, no diré que ens ha perjudicat, però en fi, després de 20 anys... quan vam començar ens va semblar doncs, que mica en mica ho aniríem normalitzant, però portem 20 anys i hem de continuar batallant com el primer dia, és amb la qüestió comercial. No? És a dir, que nosaltres aquesta emissora la vam crear perquè enteníem que hi havia un forat dintre de l'audiència del nostre país i hi havia un forat amb la gent jove que segurament no tenia una opció de ràdio normalitzada i normal i homologable en el nostre idioma. Això ho vam voler dur a terme d'una forma absolutament normal. Per nosaltres, com en qualsevol altre àmbit de la vida hi ha, o servei, hi ha coses que estan bé i hi ha coses que estan malament. No hi ha coses que estan bé fetes en català o malament fetes en català. No, hi ha coses que estan bé i hi ha coses que estan malament. Per tant, nosaltres quan ens vam
plantejar fer una ràdio, el primer que vam plantejar de fer és fer una bona ràdio, o fer la ràdio que nosaltres creiem de la millor manera possible. El fet de l'idioma és accessori, però evidentment hi és. I això fa que nosaltres, per exemple, la publicitat sigui tota en català. I això fa que després de 20 anys, doncs, a vegades, poques, afortunadament, trobis gent que no ho acabi d'entendre. I, en fi... Aquesta voluntat de crear Flash FM era doncs de tapar el buit, però també és un estil de música que tu escoltes, aquest? A veure, jo escolto tot tipus de música. Soc, com es diu això, estic abonat aquí a l'auditori i m'agrada molt la música simfònica, bàsicament, però amb l'edat m'he adonat que m'agrada tot tipus de música. Normalment escolto o bé jazz, en el sentit ampli, o bé música clàssica, però també hi ha molts dies que evidentment tinc posat música house o trans o música d'aquest tipus. Ha arribat un punt que m'interessa tot tipus de música. Evidentment, algunes m'agradaran més que altres, però no faig escarafalls, no rebutjo res d'entrada. Bé, hem parlat aquí de la teva trajectòria com a periodista, com a animador. Després ho has deixat, has fet un parèntesi, has anat cap als Estats Units, has estudiat conceptes de microeconomia i macroeconomia, d'ètica i govern. És correcte? Com t'ha vingut les ganes de marxar als Estats Units? Bé, és correcte, però en fi, tots aquests conceptes estaven emmarcats dintre del que en diuen un màster d'administració pública i un altre de relacions internacionals. Que si Déu vol acabaré el mes de juny a Estrasburg, a França. Senzillament perquè era una de les coses que tenia apuntada en aquella llista que molta gent té de coses a fer i clar, el temps va passant i tots aquests programes que tu estaves parlant són de l'any 87-86 i estem al 2012, per tant, si no m'espavilava, difícilment, en fi, sempre és bo, no?, tornar a la universitat i em va semblar que era el moment adequat i per tant això, doncs, he estat gairebé 2 anys a la Universitat de Siracusa. Però això amb la mirada posada en un futur potser no tan lligat amb els mitjans de comunicació. No, la mirada posada a intentar ajudar en la mesura de les meves possibilitats a que aquest país, que és Catalunya, doncs algun dia sigui independent. No que algun dia, que evidentment algun dia, però no un dia llunyà, sinó que això ho hem de veure. És a dir, jo espero que la nostra generació ho vegi. Vaja, n'estic convençut, no? I per tant, si per d'alguna manera ajudar a que això sigui una realitat, doncs a nivell personal m'haig de preparar, doncs això és el que he anat a fer. De totes maneres, penso que en fi, que hi ha gent molt preparada, però em va semblar que era bo que intentés fer aquests 2 màsters. Has tornat a Catalunya perquè has pensat que era el moment d'aplicar el que havies estat preparant? He tornat a Catalunya primer perquè estava bé, perquè aquests 2 màsters doncs ja s'han acabat, s'acabaran ara al juny. Em hauria agradat molt quedar-me i segurament continuar estudiant, perquè realment ha estat una experiència que m'ha agradat moltíssim i que un cop un pic hi he estat posat, m'hi hagués continuat i hagués continuat ja pel doctorat, no? Però la situació econòmica doncs és la que és. Nosaltres tenim aquí un negoci, jo vinc del negoci que tenim de la ràdio i ara més que mai toca remar i no defallir. I aquesta és la qüestió. Aquí a Catalunya Nord estem seguint regularment el procés cap a l'estat propi. A Ràdio Arrels anem preguntant als nostres oients doncs, què en pensen. Tu sempre has estat o has parlat obertament del capí cap a l'estat propi i doncs, ja es veu, sembles determinat a treballar per aquest objectiu. Saps de quina manera ho penses fer? Quin camí vols agafar? No, jo personalment no ho sé. El que sí que tinc clar, i efectivament, com tu deies molt bé, això ho he dit des de fa molts anys,
Fa 25-30 anys els que dèiem això doncs, érem titllats de poc menys que de babaus o d'innocents o de el que vulguis, dir-li. Però em sembla que és un fet que el poble català és una anomalia, en l'Europa actual. És a dir, si hem estat 300 anys aguantant i sent una realitat cultural nacional amb un idioma que supera en parlants amb molts altres idiomes que tenen el recolzament d'un estat i que formen part de la comunitat europea, si nosaltres, arribats al segle XXI, no som capaços de constituir-nos, i dic constituir-nos nosaltres mateixos, amb estat, tot aquest esforç o no esforç o tota aquesta, o aquesta realitat, en tot cas, no tinc clar quin sentit té, no? És a dir, no en té cap, perquè acabarem diluïts. Per tant, el camí cap a la independència és un camí ineluctable, indiscutible, i s'ha de fer no amb cap ànim de confrontació, al contrari, sinó amb ànim de, amb un ànim positiu, propositiu també, i de servir doncs, els interessos de, del nostre espai cultural, no? En el concurs de la resta de nacions o d'estats que formen la comunitat europea. Al principi de la comunitat europea, o sobretot cap als anys 80, hi va haver-hi aquesta, jo no diria ficció, però sí aquesta il·lusió que s'estava construint una Europa doncs, de les nacions, de les regions, en la qual Catalunya podia tenir-hi un paper determinant, com de fet hi va tenir quan hi havia el Comitè de les Regions, etc. Això en l'evolució de la pròpia Comunitat Econòmica Europea, de la Unió Europea, per dir-ho més exactament, s'ha vist que no era així i que la figura administrativa és l'Estat. A partir d'aquí, escolti, nosaltres com a catalans hem de tenir les nostres eines i que passen per tenir un estat propi. Et pot seduir el fet d'implicar-te políticament per assolir aquest objectiu? A veure, això només es podrà fer des del món polític i des de els partits polítics i des de l'administració. Com t'he dit abans, jo crec que hi ha gent molt preparada i igualment implicada en aquesta qüestió. D'acord. Tu més d'un cop també has dit que el més difícil no és aconseguir la independència, sinó el treball que començarà el dia següent, no?, de la independència. Bé, jo el que sí que he dit és que ens emportarem una sorpresa el dia que siguem independents, perquè direm, ens semblarà que hi hem arribat d'una manera, en fi, que quedarem com astorats, no? Caram, ja som independents i en canvi tant que en vam parlar, no? El que he dit és que no sé si hi ha gent que es pensa que això és com un Shangri-La, no? Hem d'arribar fins allà i quan arribem allà tots els nostres problemes, totes les nostres preocupacions s'hauran solucionat com per art d'encanteri. No, és a dir, quan arribem allà tindrem els problemes que tenen els països normals, però també la responsabilitat i també el poder de decisió per enfrontar-nos a aquests problemes com s'hi enfronta qualsevol altre país normal, no? Que vol el millor per la comunitat. I això és el que he dit. No sé quin coneixement tens d'aquí Catalunya Nord, però quines conseqüències penses que pot tenir la independència de Catalunya Sud aquí pels nord-catalans? A veure, el dia que Catalunya sigui un estat, doncs és evident que haurà de parlar doncs, amb els estats veïns, que són França i que és Espanya, i que haurà de mirar i aquests dos estats seran els veïns, els millors veïns que pot tenir, no? I des d'aquest punt de vista és evident que hi ha una realitat que és aquesta, la de la Catalunya Nord, i que formava part de Catalunya. No era una part, un accessori, no. O sigui, això era territori de Catalunya, per descomptat, no? Jo penso que haurà de ser la pròpia gent de la Catalunya Nord la que haurà d'anar dient en cada moment
doncs, quina és la seva visió de tot plegat, no? Però, sens dubte, el fet de tenir un país independent, un estat independent com Catalunya al sud, farà que la influència sigui molt més decisiva. Si fins ara la gent del Rosselló, del Conflent, del Vallespí tenien com a referent doncs, a Catalunya i més concretament Barcelona, doncs és evident que quan això sigui un estat, vull pensar que aquesta referència o aquesta influència fins i tot serà molt més decisiva i en la mesura del possible haurem de teixir tota una sèrie de sinergies i de complicitats més enllà de les que tenim actualment, no? Jo em sembla que ha de ser positiu per tothom, no? Miquel Calçada, hem començat recordant que fa pocs dies va ser premiat en els Premis Joan Coromines. També van ser premiats entitats o persones d'aquí Catalunya Nord. Per exemple, la Llibreria Catalana de Perpinyà. Coneixes tu aquesta llibreria? Mira, malauradament sí, la conec de referències, però no hi he estat encara, no? Ja saps que les llibreries ara és una qüestió també complicada, perquè no és només a la Catalunya Nord, sinó que és a tot arreu. A Barcelona també n'han tancat moltíssimes. El sector del llibre també està en una reorganització, amb un canvi de model, però per poc que pugui, m'hi passaré la pròxima vegada que vingui a Perpinyà. Molt bé. I un altre premiat a nivell a títol pòstum és l'alcalde, el Josep Serra. Tu el coneixies? No vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo personalment, però home, és evident que em consta el seu gran activisme i el seu grau també de patriotisme, no? Em va semblar que era doncs un guardó que s'havia atorgat d'una forma molt merescuda, malgrat que doncs, en Cala doncs, no el tenim amb nosaltres. No? Bé, Miquel Calçada, teníem aquí doncs, per repassar doncs, tota aquesta trajectòria i també parlar d'aquest procés d'independència que està seguint. Tu actualment doncs, et concentres amb la feina que tens amb el grup Flash. Sí, aquest és el nostre modus vivendi actualment. Tenim dos programes, tenim Flashback, tenim Flash FM i també tenim temes de producció audiovisual. I aquesta és la nostra feina. Molt bé, doncs així seguim. Miquel Calçada, moltes gràcies d'haver estat amb nosaltres avui aquí a Ràdio Arrels. Gràcies a vosaltres i que per molts anys. I un record molt especial a tota la gent que ens escolta des de la Catalunya Nord. Moltes gràcies. Adéu. Adéu-siau.